11 votarem en contra. Votarem en contra perquè hem vist que dintre d'aquest expedient hi ha un punt que és la dotació de 144.000 euros pel trasllat de pistes de petanca de la plaça dels Veïns a la cruïlla entre els carrers Arquitectura i Literatura. Bé, per nosaltres aquest és un projecte sense consensuar entre les parts, és un projecte que ja es va discutir en aquest ple l'any passat, és un projecte que va provocar la presentació d'una moció i l'aprovació d'una moció amb uns acords determinats que per nosaltres no s'han complert, no només no s'han complert, sinó que ni tan sols els grups que la vam aprovar, ni tan sols hem tingut informació de com estaven el desenvolupament i el seguiment d'aquests acords. No hem pogut fer el seguiment d'aquests acords perquè ningú ens ha informat com estaven aquests acords. I avui veiem que aquests acords, realment el projecte, com ens va dir el tinent d'alcalde en aquell moment, podeu aprovar el que vulgueu, que aquest projecte anirà endavant sí o sí. Bé, esperem que la resta de grups que van votar-hi a favor siguin conseqüents i votin en contra d'aquest punt per conseqüència i per una mica de coherència amb el que es va votar en el seu moment i sense haver tingut cap, com a mínim nosaltres, sense haver tingut cap informació sobre l'única informació que tenim és dels veïns implicats, d'una part de les veïnes implicades i el que ens expliquen és que no s'han complert cap dels punts aprovats a la moció. Sí, gràcies. Bé, aquí hi ha dos aspectes a comentar. D'una banda, tant el grup de la CUP Poblatiu com d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Pirates han comentat la qüestió de la petanca i després el grup de Ciutadans ha comentat la qüestió del planejament urbanístic de la zona del districte de Collontorrassa a l'entorn de la ubicació, per fi, de l'escola Ernest Lluch. Bé, sobre la primera qüestió, jo lamento que vostès tinguin encara aquesta valoració sobre el compliment o no de la moció. La moció es va complir escrupolosament. La moció tenia 3 parts, senyor Jiménez, 3, i les 3 s'han complert. En primer lloc, el projecte es va aturar contra el criteri de la majoria d'entitats del barri i de la majoria del sentit del barri. Ho dic perquè aquesta notícia no va ser ben rebuda al barri, va ser ben rebuda per una part de veïns que estan en contra, però per una part petita, que quedi clar. Què va passar a continuació? Doncs es va establir un anàlisi, com deia el segon punt de la moció, que era l'anàlisi de les propostes. Propostes que només coneixem una, que és la que va venir de la mà d'Iniciativa per Catalunya Verds, que era d'ubicació en el parc. Aquesta proposta va ser analitzada tècnicament per l'àrea d'esports, va ser analitzada tècnicament per l'àrea d'urbanisme en 2 aspectes, qualificacions urbanístiques, afectació a la zona verda del parc on es pretenia instal·lar les pistes alternatives i un informe també econòmic del propi àrea d'urbanisme sobre el cost d'inversió i el de manteniment d'aquesta proposta alternativa. Amb aquests 3 informes es va fer una reunió que va estar presidida per el cap de la mediació del Servei de Mediació Municipal, que aquesta setmana ha celebrat el seu 10è aniversari i que, entre d'altres coses, també ha participat d'aquest projecte, en el que, en igualtat de condicions, hi havia les entitats del barri i els veïns que manifestaven el desacord. Aquesta reunió està gravada, íntegrament gravada, amb tots els ets i uts, gravada. I, al final, no va haver-hi un acord clar. No va haver-hi acord clar. El que sí va haver-hi és un posicionament rotund des d'un punt de vista tècnic de la inconsistència d'aquesta proposta de pistes disgregades en un parc que té un arborètum que per instal·lar les pistes havien de tocar arbres que van ser consensuats quan es va d'alguna manera realitzar el projecte d'aquest parc participat per la gent del barri i nosaltres valorant pros i contres des d'un punt de vista tècnic, quan dic nosaltres no vull dir el grup polític ni el govern, les àrees tècniques van desestimar aquesta proposta. Tot això es va explicar en la reunió,
Tot això es va explicar en la reunió. Que n'hi ha dues posicions enfrontades és una evidència. Que l'única alternativa presentada al projecte no és la millor és una altra evidència tècnica. Aquí jo no opino políticament. I el grup d'iniciativa va tenir la deferència de demanar una reunió i li van poder explicar en persona com havia anat tot aquest procediment. Poden estar d'acord o en desacord sobre el mètode, però van fer aquest esforç d'explicació que tenim a disposició de qualsevol altre grup municipal. No tenim cap problema. I a més van remetre a les parts un acte documentada de com havia anat aquesta sessió de treball, que això també ho hem fet. Sí, en relació a les explicacions que ens donava sobre la decisió d'iniciar el trasllat de la petanca. Bé, la moció que s'aprova l'any passat deia aturar el projecte. Sí, el que s'ha aconseguit és posposar el projecte bàsicament uns mesos. A l'anàlisi de les propostes, quan diu analitzem les propostes, les parts que estan en conflicte, dues parts que estan en conflicte, hi ha una proposta tècnica del propi Ajuntament i hi ha una proposta que arriba d'un grup municipal. Les parts que estan en conflicte són parts veïnals, són grups veïnals. Jo no crec que els hi demaneu, espero que no els hi demaneu a parts en conflicte informes tècnics o propostes tècniques quan hi ha un conflicte perquè puguin contraposar-les a propostes tècniques de la pròpia administració. Espero que no ho feu, això. Crec que una part en un conflicte dins d'un barri no se li pot exigir que presenti una proposta tècnica. La proposta tècnica la presenta un grup municipal per motu propi, no la presenta una de les parts. Per tant, la part que no està d'acord amb la vostra proposta tècnica no presenta cap proposta, cap. No hi ha hagut, o sigui, que es convidés el coordinador del Servei de Mediació Comunitària de l'Ajuntament de l'Hospitalet no vol dir que es fes un procés de mediació. Allà no hi va haver cap mediació. Hi va haver una persona, un professional de mediació comunitària que va fer de moderador en una reunió d'un procés de conflicte cremat absolutament perquè l'administració no l'ha generat, perquè el govern d'aquesta administració no l'ha gestionat com l'havia de gestionar, no l'ha gestionat correctament. Per tant, un conflicte cremat entre dues parts que jo intentaria no qualificar quina de les dues és més legítima o quina de les dues representa més gent dins del barri. Jo no sé si vostès són capaços o ens agradaria saber d'alguna manera com valoren quina és la proporció de veïnes del barri que hi estan a favor. No acabem d'entendre si és una estimació que han fet ara aquí corrents, no acabem d'entendre si han fet una enquesta, no acabem d'entendre si han fet un embustiatge i una recollida d'opinions de veïns i veïnes, no ho acabem d'entendre. Per tant, si no tenen dades, intentem no fer estimacions vagues, difuses i sobretot de part. Estem bastant cansats de sentir que a barris, a diferents barris i amb diferents projectes es fan processos de participació quan el que es fa clara i netament són processos de negociació, molt legítims, però processos de negociació amb agents socials dels propis territoris. Cap problema, és el seu model, no hi ha cap problema, però això no és un procés de participació, això és un procés de negociació entre un govern municipal i agents concrets del propi barri. Punt.